Les Mitges, la peça femenina per excel·lència, té des d'ara i fins l'abril de l'any que ve un espai destacat al Centre d'Interpretació de l'Antic Comerç. Sota el nom Tot a Mitges, l'historiador i autor de l'exposició Cisco Farràs ha fet un repàs per la història de l'alliberament femení a través d'aquest producte. Pensem que si hi ha una gran revolució social que ha triomfat al segle XX ha estat la revolució de les dones, l'alliberament de la dona. I per tant aquest és un petit homenatge a aquesta revolució. La sala està dividida en diverses seccions i en cadascuna es toca un aspecte diferent relacionat amb el món de les mitges, les dones i l'ús que en feien. Un dels aspectes que més criden l'atenció de l'espectador just entre la sala és la gran passarel·la de models que ocupa l'espai central i on es pot veure de forma molt visual com les cames femenines van assolint la llibertat. Des de començaments de segle, on no hi havia peus ni cames, després l'aparició del peu, després la fascinació que en diem del turmell, l'arribada al genoll a finals dels anys 20, un petit retrocés durant la Segona República, després als anys 40, 50, fins l'eclosió de la minifaldilla i l'aparició del panty, quan la mitja es transforma en panty. Darrere unes cortines hi podem veure com Hollywood ajuda a aquest alliberament i personatges com Betty Boop i Marilyn Monroe en són protagonistes, un espai que xoca totalment amb la postguerra espanyola. Una època de misèria, on aconseguir unes mitges de nylon era el gran somni de la dona espanyola dels anys 40, i per tant feien tot el possible per aconseguir-les. És el món aquest vinculat a l'estraperlo, vinculat a la institució aquesta de la querida, vinculat a la fam de la postguerra. Al llarg del seu recorregut, l'exposició compta amb nombrosos productes originals de cada època, com són mitges, embolcalls, campanyes publicitàries i màquines de sorgir.